A veure, la comparació amb el Regne Unit és molt complicada perquè el Regne Unit primer és la pàtria del futbol i hi ha una gran aficionats i una part molt important dels intel·lectuals d'esquerres i de dretes han sigut aficionats d'algun equip i ho tenen a gala. Probablement, tot i que jo no tinc una resposta concloent, no ho sé cert, probablement l'ús del franquisme dels espectacles i concretament del futbol fou que una part de l'esquerra antifranquista fes aquest discurs que el futbol és l'opi del poble, que també s'havia fet una determinada esquerra, com estudia Vinyas en el llibre Futbol al país dels soviets. Jo crec que el que ha passat és que ja no ens acomplexem d'una part de la intel·lectualitat o dels sociòlegs, dels científics socials o dels escriptors ens agrada el futbol i per tant estem fent el que fa molt de temps estan fent a Anglaterra, és a dir, hi ha gent que no li agrada el futbol i no té per què justificar-se, hi ha gent que ens agrada i tampoc tenim per què justificar-nos. Que és rellevant és una obvietat. Per què? Perquè per les poques dades que tenim sabem que més de quasi 3 de cada 4 ciutadans de l'Estat s'identifiquen en un club de futbol. És amb molta diferència l'esport més seguit. La meva hipòtesi és que això és per alguna cosa. Concretament, el futbol per a mi és una metàfora de lo social, en part. En el futbol hi ha atzar, com en la vida, però en el futbol també hi ha jerarquies. Hi ha atzar, pots guanyar-se en xicotet, però no és l'habitual, hi ha jerarquies, que depenen de què? Del diners. Respon una lògica capitalista. En un club de futbol hi ha equip, se parla de la importància de la meritocràcia, de suar la camiseta, que suposadament és un valor hegemònic en el capitalisme. Se parla una combinació del capità o els jugadors més importants amb la importància que té fer un equip. La gent va els caps de setmana, se socialitza, fins i tot abraça a gent que no coneix quan hi ha una gran victòria. Això és perquè és un ritual, perquè ajuda a eixir de la monotonia, perquè planteja identitats en un context en què les identitats s'han difuminat. Paradoxalment, tenim ara molta més gent que està disposada a militar en un club de futbol que en un partit polític o en un sindicat. Això deu de significar alguna cosa, que ens aporta emocions, ens aporta mecanismes de socialització, molt més masculina que femenina, però el futbol és un mecanisme d'estudiar la societat fonamental perquè deu de ser per alguna cosa que li agrada a tanta gent. A no ser que partim d'un punt de vista molt arrogant, que pensem que la gent és idiota, cosa que mai he cregut jo, la gent mai és idiota, fins i tot la gent en la que més ens podem oposar, com en el meu cas, per exemple, la gent d'extrema dreta, té una racionalitat a l'hora d'actuar. I el que tenim que saber és trobar la seva racionalitat. És una manera de connectar simbòlicament, és una manera de connectar intergeneracionalment el futbol. Jo que he tingut fills, és un dels temes de conversa entre pares i fills. No n'hi ha tants que compartim intergeneracionalment. Hi ha un passat, en el meu cas, som seguidors d'una família, 4 generacions, mon iaios, meus pares, els meus germans i jo, i els meus fills. Ahir, per tant, hi ha moltes coses. És un escenari absolutament privilegiat. El futbol no pot ser una casualitat que agrada a tanta gent. Clar, el 86 i el 78 no és exactament igual. Jo, havent nascut en el 71, biogràficament, també m'he incorporat al futbol. El primer partit que vaig a Mestalla jo és un València-Real Madrid, on ens juguem el descens a segona divisió en la temporada 82-83 i després me faig soci en la 85-86 en la segona ronda, segona volta, que és quan baixem, soc un gafe, igual, en la mateixa temporada, des d'aquest moment em faig soci. A veure, front a les visions maniquees, el València Club de Futbol és el club més seguit de la societat valenciana. Si és el club més seguit de la societat valenciana, no pot ser que responga només a un subgrup social, seria molt complicat. Per tant, és d'entrada fals la idea que és un club de senyorets o de burgesos, és un club que jo, per lo que m'hem investigat, tot i que hi ha poques dades i tenim que investigar més, un club més de comarques que de València ciutat fins i tot. És l'espai on més valencià probablement se sent de la ciutat de València, perquè ve molta gent de comarques. I específicament el que tu dius, a veure, ahir, com passen en moltes coses, n'hi ha que distingir.
l'elit directiva, que en alguns moments sí que ha jugat aquesta carta. I a partir dels 80 irromp els Jomus com a grup ultra d'animació que sí que responia a aquests criteris, en aquest cas a més en un component després, posteriorment, no en el principi, però en un component feixista. Per tant, en un context de la transició el Barça sí que se confusa en una alteritat, n'hi ha una part de la batalla de València se viu a Mestalla, però també és cert que l'alteritat principal dels aficionats del València ha sigut el Real Madrid. Històricament, m'ho conten les persones dels anys que han anat a Mestalla, als 40, 50 i 60, i ho he vist a partir dels 80 i dels 90 i després. Però sí que és veritat que en la transició és un moment de reconfiguració política, social i econòmica, i per tant identitària, i el club dona una imatge, sobretot en el període de Ramos Costa. Hi ha gent que discuteix aquest debat, però que sí que juga determinada carta. Han tingut una direcció en alguns moments molt de dretes, quan l'aficionat ho era menys. Això també passa a l'inrevés. Tendim a considerar que el Rayo Vallecano és un club d'esquerres i tindríem molt que parlar. És veritat que els bucaneros són d'esquerres, però el club el controla Ruiz Mateos i és evident que no ho és. Per tant, alerta en les implicacions simples. El Sant Pauli, que passa per ser un club en aquest moment antifeixista i feminista, tingué nazis en les seues grades. En el seu moment, ara foren expulsats, afortunadament, però tant els clubs són molt plurals i molt diversos. El Barça ha tingut una narrativa molt determinada durant molt de temps d'un equip prodemocràtic, i sent que això és veritat en els 60 i els 70, podríem discutir, ha arribat a tindre Qatar Airlines en la seva camiseta, i Qatar no és un exemple de democràcia consolidada, precisament. A la qual cosa, ahir n'hi ha, com totes les identitats, se mouen, interactuen en altres identitats. El València Club de Futbol com a club sí que ha jugat aquesta carta en algun moment, però també és veritat que l'afició del València és molt més plural del que donen a entendre molta gent. L'extrema dreta aconsegueix colonitzar en el València en la majoria dels clubs de futbol, en la majoria, és a dir, està estudiat per Michael Correa. En el Regne Unit també passa, hi ha una part molt important de les grades radicals dels clubs de futbol anglesos que tenen militants del Front Nacional anglès i de grups d'extrema dreta. Això passa. En València també, no és casual. En València el líder de Democràcia Nacional desembarca en els Jomus i hi ha un interès. En aquest moment se li presta poca atenció, al principi dels 80, aquests fenòmens, fins que arriben a ser preocupants. I el problema és que el València arriba tard, però el València no és una excepció en aquest sentit. Exceptuant alguns clubs que sí que han tingut, l'Atlètic de Bilbao, la Real Societat, el Celta, o alguns altres, o el Rayo Vallecano, que han tingut ultres d'esquerres. Els ultres d'esquerres són minoritaris a Espanya, a Itàlia i fins i tot al Regne Unit. El que sí que ha hagut és una reacció que en Espanya ha sigut més tardana, com sempre, per a posicionar-se contra els grups ultres d'extrema dreta. Per què han estat tant de temps? Perquè el futbol es convertia en un espectacle, els ultres donaven colorit, cridaven, afavorien un ambient determinat i xantatgejaven els clubs. Hi havia una relació de sinergia entre directius i grups d'extrema dreta que els Jomus ha utilitzat com qualsevol altre. Els Jomus no són gens originals, a pesar que si ho creguen no són gens originals. A veure, política en un sentit ampli, tot és política, tot és política. Diuen que hi ha una separació per aquest tema d'extrema dreta, la incomoditat d'algunes persones, per exemple Rafa La Huerta, aquests grups se funden altres, però després se reunifiquen en un intent de fer una grada d'animació aparentment apolítica. La curva nord ja d'entrada té un nom com la curva nord on se fiquen els extremistes de l'Inter de Milà, que són d'extrema dreta, en els que els Jomus tenen bona relació. No és un nom en valencià, curva nord, perquè seria corba nord, és curva nord, no s'oblide, i ells d'aquesta manera el club els dona més poder, estan en un lloc més important, més pròxim de la porteria, s'unifiquen i en aquest tipus de grups
los malos, els més malotes, sempre guanyen, no? Que són els que tenen la pistola o la porra o la capacitat d'amenaça. A veure, hi ha dues coses ahí. El primer que em preguntes, per què és important? És important perquè el futbol és un espectacle de masses, és evidentíssim. I les llengües o estan presents en les masses o acaben convertint-se en llengües minoritzades i cada vegada en menys ús. Per tant, el futbol és absolutament fonamental per estar present qualsevol llengua. En el nostre cas, el valencià és molt important per això que te dic. Sempre qualsevol grup social és plural. L'afició de l'Atlètic de Bilbao i la del Madrid és plural. L'afició del Barça és plural i l'afició del València és plural. El que passa és que les explicacions simplistes és més fàcil associar. Els del Madrid són tots franquistes, els de l'Atlètic són tots adversales, el del Barça tots són independentistes i els del València serien una cosa aplicada, com els jomus ho són, també ho serien tots. Això és fals, en tots els casos. En més o menys mesura és fals, en el sentit que sempre una mitjana reflectís una gran diversitat. El tema està en què probablement n'hi ha el que Gramsci utilitzava hegemonia, també hi ha hegemonies als estadis, és a dir, els que tenen el poder són els que al final acaben imposant els seus símbols, acaben imposant els seus crits, perquè els altres són silenciats de major o menor mesura. Suposa, no ho sé, però me puc imaginar que a Sant Mamés alguns aficionats de l'Atlètic han pogut anar en algun moment en banderes espanyoles, però finalment si la majoria dels teus veïns te rebutja o t'insulta, al final no n'hi ha banderes espanyoles. En canvi, pot haver un aficionat independentista que siga del Madrid i que vagi al Bernabéu, però si traguera la seva bandera probablement seria insultat o linxat o agredit, a la qual cosa no se treuen. Jo crec que la construcció dels símbols ve per aquesta lògica. Al final els símbols que són hegemònics acaben per imposar-se perquè en alguns moments acaben per imposar-los. També passa en la batalla de València, exactament igual. Però si em permets, no és només violència física, és violència, el que Bourdieu diu violència simbòlica, és a dir, és com tu dius de vegades, els silencis, el que l'afició no t'acompanye. Per què hi ha racisme en els estadis? Perquè hi ha aficionats racistes que expressen el seu racisme que és tolerat pels altres. Perquè si tu t'alçares i digueres negre de... i tingueres el refús de molta gent, tu pensaries a la pròxima, és a dir, els estadis, a mi em fa gràcia quan se diu, els estadis van els éssers humans a expressar i a desenvolupar les seues passions i els deixen el que són. Si els camps de futbol foren activament antiracistes, o alguns estadis o algunes aficions, no hi haurien creat racistes en determinats estadis. Si n'hi ha és perquè hi ha una certa permissivitat. Però també hem de ser conscients d'això i la permissivitat se té que acabar de determinades actituds que són inacceptables. Encara avui es parla. Tenim jugadors valencians i valencianoparlants. A veure, jo crec que en Mestalla s'han vingut utilitzant el valencià com s'utilitzava en la societat. És a dir, el valencià ha sigut sempre un element simbòlic, ha sigut sempre una llengua d'ús oral, però en els usos escrits o formals el valencià estava bandejat en major o menor mesura. Tot amb tot, el primer himne del València, és un himne bastant desconegut, és un himne del segle XX, és un himne que està en castellà, però té una estrofa en valencià, una estrofa, un parell d'estrofes, no recordo ara, per intentar connectar, era la lògica de la Renaixença, el valencià com una llengua per a la poesia, però no per a les coses sèries. Estic fent un resum molt gran. Jo crec que en el club, en l'època de Tuzón que tu dius, també passava això. Tuzón sabia parlar valencià, però ja la llengua que havien transmès als seus fills era el castellà i la llengua de cultura o la llengua d'alts registres era el castellà. Entonces el club representava aquestes contradiccions que eren pròpies de la societat valenciana. És veritat que en Paco Roig s'introduïa el valencià i hi ha unes xicotetes reaccions, però al final se normalitza perquè el valencià és considerat la llengua simbòlica del club. La llengua simbòlica del club. La llengua, diguem-ne, fins i tot el crit de guerra està en valencià, a diferència d'altres clubs valencians com l'Hèrcules, que no el té en valencià. Entonces, l'Amunt València, entonces uno pot ser castellanoparlant, però sap que no és estrany l'ús
particularment l'ús oral dels speakers. Clar, ara el problema que ara hi ha una propietat o un accionista majoritari que viu a 10.000 quilòmetres de València i que, per tant, totes aquestes coses li pilla molt lluny. En l'aspecte lingüístic i en tots els altres aspectes és molt decebedor el poc que cuiden la història del club, és molt significatiu que una colla d'aficionats com Últimes Vespres a Mestalla fiquen una placa per a indicar on estava el camp originari del València, el camp Algiós, i el club pràcticament d'aquestes coses no s'enteren. Per tant, ahir n'hi ha tota una sèrie de suposa que amics que li fan la pilota al president i entonces busquen un speaker que no connecta l'afició, però de sobte tenen que rectificar perquè se donen compte que hi ha una protesta important perquè molts aficionats consideren que el València està molt bé que estigui en la megafonia. El València Club de Futbol també és un espió mirar la societat valenciana, clar, en totes les seves contradiccions, virtuts i defectes. El futbol ha anat professionalitzant-se. De fet, el València Club de Futbol, aleshores València FC, és un dels primers clubs valencians que defensa la professionalització front a l'amateurisme, que l'amateurisme el defensava més el gimnàstic. Els clubs originaris de futbol en Anglaterra són clubs que defensen l'amateurisme perquè suposadament són els valors més burgesos i els clubs, paradoxalment, més populars són els que defensen el professionalisme. Clar, això després, el professionalisme va creixent en el temps i a través dels gatils, i és veritat que d'alguna manera el club, els aficionats han perdut la propietat del club. Però deu d'haver alguna cosa més perquè no és un tema de la meva sensació, la gent continua anant al València i mira, l'última al Mestalla i l'última final, l'últim títol, no sembla que els aficionats del València hagin canviat i continuen considerant el València seu en un sentit simbòlic, tot i que és veritat, hi ha un accionista majoritari que ni és valencià i fa el que considera. Per tant, el vincle continua ahí, però jo que te diria que el futbol és alguna cosa més que una entitat en la que un és accionista i per tant busca els seus beneficis. Un accionista de futbol no busca guanyar diners en la seva acció, busca que el seu equip guanyar títols, sentir-se acompanyat. També hi ha un cert autoengany en la voluntat de voler seguir mirant el club amb una perspectiva que no és exactament així, el futbol ha canviat, és veritat, com tu dius, però la majoria d'aficionats continuen identificant-se. També hi havia gent que deia que arran del cas Bosman i amb la majoria de jugadors que no són del territori canviaria la identificació. I jo no he percebut un gran canvi d'identificació. La majoria dels jugadors del València eren valencians, sempre ha tingut estrangers, però tenien o gent d'altres comunitats autònomes que eren jugadors que marcaven la diferència. Fins que ha arribat un moment que en el vestidor és una minoria de valencians els que n'hi ha en el club. Ara, sí, tenim un jugador que se diu Ferran, que a més té el nom en valencià, però tu mires l'alineació titular i els 11, la majoria no són nascuts en cap comarca valenciana o que visquen en cap comarca valenciana. I tot amb tot veus que se va reproduint la identificació i jo no detecte esgotament, a pesar de lo que diuen. Sí, hi ha discursos contra el futbol modern, el futbol és un negoci, tot això és veritat, i de vegades un negoci brut. En Colòmbia els càrtels de la droga controlen els clubs de futbol, sabem que molts presidents utilitzen els clubs de futbol, el cas de Real Madrid és molt singular, Florentino Pérez, la gent el percep com un president de club. Florentino Pérez és un empresari que utilitza el Real Madrid per a fer més negocis, i no és l'únic. Però els aficionats tenim, per això hi ha un punt de lo millor que podem considerar de religió laica, d'eixe el escut, el valor que té estar identificat en un club. Ramon Lobo, el periodista, té una frase en la que diu que se pot canviar, és un poc exagerat, se pot canviar de tot, de ciutat, de dona o d'home, d'empresa, de tot, però de club de futbol no. Sí que se pot, però no és habitual. Per què? Perquè se genera una identificació molt potent, identitària i simbòlica. Els humans som éssers simbòlics. I estar identificat en un club, de fet, consideren que canviar de club és quasi una mena de traïció. Alerta en això. Jo, en el meu cas, de luego, ja sé que
psicoanalitzar racionalment, estic com una cabra. Jo continuo patint en el València i identificant el València exactament igual que quan era jove. Pot ser un poc més tranquil per motius biogràfics. L'altre dia l'Atalanta ens feu 4 i al final dic, no vaig a cabrejar-me i no sopar per això, perquè d'adolescent sí que se me llevava un poc la gana. Però, i crec que la identificació de molts altres és igual, no ha hagut un gran canvi, me fa la impressió. Tindrem que estudiar-ho millor, però no ho detecte. Tampoc tenim estudiat en sentit quantitatiu aquestes coses. El futbol, precisament per el prejudici intel·lectual, fa que n'hi ha molt poques investigacions. Des de la universitat n'hi ha tesis doctorals sobre... I és paradoxal, quina entitat social té més socis que el València en la ciutat de València i en el País Valencià? Jo no en conec. Això tindria que generar com a mínim un interès científic, però sempre ha hagut ahí una certa reserva. Amb la qual cosa, el que tu preguntes, la meva intuïció és que, per exemple, el desenvolupament de Canal 9 fou fonamental en la creació d'un univers de normalitat de Valencià i València Club de Futbol, amb uns periodistes que tingueren que inventar-se un llenguatge. Potser el més significatiu de Miquel Àngel Picornell, que tots recordem, és la pilota ha fet un Siri, com a anècdota de que havia que construir un llenguatge que existia d'aquella manera. Per tant, aquests periodistes van, en major o menor fortuna, van construir una normalitat que era molt important, perquè, com hem dit, és un club de comarques molt important i molta penetració en comarques, sobretot de la província de València, però no només, també la Marina Alta, part de la Plana Baixa i en altres comarques. Tot això ha tingut un efecte, jo crec que molt important. La qüestió està en que, hem de mirar també, els mitjans de comunicació són molt importants, però jo no pense mai que l'audiència siga passiva, és a dir, els mitjans de comunicació no tenen la capacitat de controlar absolutament, també des de baix hi havia quan els mitjans de comunicació tenen èxit és perquè de vegades connecten en realitats que ja existissin, no les creen absolutament. Jo no soc dels que pensa que l'audiència és merament passiva. És evident que un periodista té més capacitat d'influència que Pepica, la del mercat, però això no vol dir que no siga el valencià en comarques encara està viu. I per tant hi ha una connexió, no és que s'inventa una llengua que ja no parlava ningú. Potser en València ciutat la substitució lingüística estava més avançada, però no en totes les comarques estava igual, i per tant hi ha una connexió que Canal 9 sí que va saber fer-ho, està per veure si a punt sap fer-ho i com. És que tinc en compte que en Espanya hi ha un molt important centralisme, potser el centralisme polític podríem discutir-lo, però el que és el centralisme empresarial i el centralisme de mitjans de comunicació és indiscutible. Això feia que, malgrat i la dedicació dels mitjans estatals al Real Madrid i en part al Barça feia que hi havia un buit, i aquest buit el van saber, amb encerts i errades, ocupar, perquè el València Club de Futbol és un equip que té desenes de milers de socis i centenars de milers d'aficionats, estem parlant de centenars de milers de persones. I clar, això té un públic, i entonces sí que alguns programes, com tu dius, van aconseguir connectar, dir, l'actualitat és el València i a partir del València podem parlar del futbol mundial i del futbol espanyol, però ens interessa parlar de la realitat d'ací. I clar, si tu eres seguidor del València Club de Futbol, no tenies moltes més possibilitats i per tant, clar que és important. Quan se fan productes de qualitat, el futbol i altres coses, una part de castellanoparlants el compren en aquests moments en el magnànim, perdona per la propaganda, estem fent llibres en valencià que compren castellanoparlants. Quan el producte té interès, el mercat és suficientment potent. També és veritat que Canal 9 sempre picava l'ullet i normalment posava a un comentarista en castellà, també per a reflectir la diversitat lingüística de la ciutat valenciana, també la taula esportiva, tant hi havia comentaristes en castellà, tenia aquesta lògica, però sí que és veritat que el valencià era el fil conductor, el narrador principal feia servir el valencià i això se va establir. La prova d'això és que en realitat els valencians és un problema, s'ha creat un problema.